Soc Imma Pueyo, soc historiadora de l'art i coordinadora o gestiono l'espai expositiu del Club Muntanyenc Sant Cugat. El Club Muntanyenc va celebrar el darrer any els seus 75 anys, per tant estem ja als 76 anys d'existència del club. I des del bon començament el club sempre ha comptat amb sales d'exposició, especialment dedicades als artistes locals. Per exemple, als anys 50 ja comptàvem amb aquestes sales i cal destacar, per exemple, el 1953, que el conegut Josep Grau Garriga va fer la seva primera exposició a Sant Cugat i a la sala del Club Muntanyenc. Al llarg del temps ha passat molts artistes coneguts i reconeguts. També cal destacar que va aixoplugar el grup que va promocionar el concurs de pintura ràpida i el va recolzar i des d'aquí va començar a activar-se aquest concurs de pintura ràpida que s'ha desenvolupat al llarg d'aquest any. Bé, el Club Muntanyenc ha fet molts esforços per recolzar tots els treballs dels artistes locals de Sant Cugat, com he dit, des del començament. Llavors, a la sala, a l'espai expositiu, als diferents espais expositius, s'ha pogut veure tots els procediments, podríem dir, des de pintura, escultura, gravat, dibuix, fotografia, com la que tenim ara, i sempre amb una línia, amb uns estils, amb unes tendències de l'art contemporani. Hola, soc Robert Ramos, fotògraf, i actualment estic exposant aquí al Club Muntanyenc una exposició que ha patit els efectes de la Covid. Del començament, l'exposició que s'havia de fer el mes d'abril es va ajornar, evidentment, pel tema del confinament i es va inaugurar a finals de setembre. Aquesta exposició, que havia de durar més o menys un mes i mig, que és el que acostumen a durar les exposicions al Muntanyenc, s'ha hagut d'allargar no per voluntat del club, sinó perquè la situació és la que era i actualment encara està exposada i en principi fins passades les festes. És complex definir l'art, però una idea seria que és una tendència innata de l'ésser humà, amb la qual pot expressar figures, imatges, des d'aquesta realitat física que tenim i també aspectes de la vida psíquica. Això fa amb un llenguatge específic, amb unes habilitats, etc. Però jo recordaria, per exemple, a Plató, que diu que l'art és la persona, el fet de ser creatiu, de saber crear durant totes les vivències.